Sabadell celebra el Dia Mundial del Teatre amb tot un seguit d'activitats programades per a petits i grans. Per celebrar l'efemèride, l'Ajuntament de Sabadell i les diferents entitats teatrals han programat tot un seguit d'activitats entre els dies 19 i 27 de març. L'acte central tindrà lloc el mateix dia 27, quan diverses entitats de la ciutat representaran bocins d'obres teatrals al Mercat Central. Tres figures molt estimades del teatre local, com són la Montse Martínez, el Pep Carpena i la Montse Vidal. Seran les tres persones que llegiran aquest manifest de ciutat, que serà una mica la clausura d'aquest acte central a 2:15 del migdia. Després de tota aquesta seqüenciació de tastets i de números musicals i d'escenes de text, tindrem aquest tancament de la lectura d'aquest manifest. Sobretot aquelles entitats que tan i tan actives, no?, que fan tantes i tantes coses, doncs que estarà bé que puguin tenir aquest moment de glòria, com deia el Xavi, que puguin fer aquest petit tastet de 10 minuts per mostrar allò que fan, o la programació que tenen, o allò que fan durant la temporada. No? Un altre dels actes més destacats són els tallers de teatre adreçats a infants i joves que han organitzat de forma conjunta la Joventut de la Faràndula, el Centre Parroquial Sant Vicenç i el Teatre d'Insomni. Aquests tallers són un exemple del treball conjunt que estan realitzant les entitats teatrals sabadellenques i que des de la regidoria volen que es consolidi de cara al futur. Ens trobem moltes vegades que tenim una seqüència de programació i d'activitats a la ciutat que està, com a vegades sembla que sigui inamovible. I des d'aquests espais, justament, el que podem fer, doncs, és valorar, potenciar, o reformular, o reformatejar, o inclús, si cal, substituir. Perquè d'aquí ha de sorgir justament tot aquest nou batec i aquestes noves necessitats. Sabadell homenatja d'aquesta manera les arts escèniques i en especial el teatre, un teatre que està molt present a la ciutat amb més de 50 entitats i companyies.